El festival Medusa Sandwich de Cullera celebra el seu 5è aniversari amb el lema Invaders. Totalment encertat, ja que milers de joves ja han començat a invadir la ciutat. Concretament, segons les previsions de l'organització del festival, s'esperen 300.000 visitants a la ciutat al llarg dels 3 dies de durada. Per aquest motiu, Cullera està més preparada que mai per a rebre els medusers que ja han començat a acudir a la localitat. Un dels aspectes principals que s'han cuidat en aquesta edició ha sigut la seguretat. Es realitzarà vigilància per terra, mar i aire. A més dels agents de seguretat ciutadana, hi haurà helicòpters, gossos policia, esquadró de cavalleria, reforços als bombers, entre altres cossos especialitzats. Vamos a contar no solo de seguridad ciudadana, vendrán de los grupos rurales de seguridad, vendrá el escuadrón de caballería también, helicópteros, GEAS, también los submarinistas para cubrir la zona del agua y después por las labores de investigación, policía judicial, perros, detectores de tanto de droga como de otros efectos, de búsqueda y demás. Y es un dispositivo esencial. No nos podemos olvidar que es un nivel 4 de seguridad. Com a gran novetat en seguretat, el festival comptarà amb un punt violeta d'atenció a víctimes de possibles agressions sexistes. La passada edició del festival va finalitzar sense cap atenció per violència de gènere i des de l'organització es continua treballant perquè es torni a repetir aquesta estadística. Per últim, a causa de la gran afluència de gent, es recomana especialment l'ús de transport públic. S'ha posat a disposició de la ciutadania autobusos llançadora des de l'estació Renfe fins al festival. Per altra banda, els taxis comptaran amb una parada al voltant del recinte. I per a tots aquells que accediran al festival en cotxe propi, s'ha habilitat un carril Medusa perquè puguen accedir al pàrquing de la forma més ràpida possible sense col·lapsar la ciutat.